En aquest vídeo dibuixarem una espècie de post-it subjecte per dues bocines de cinta adhesiva. Primer de tot, farem que el fons de pantalla sigui de color no blanc per poder veure bé el contrast dels objectes que hi pintarem. Això ho fem creant la finestra de control de dibuix, control majúscules D, i escollint un fons del color que ens faci més il·lusió, per exemple un verd fosc, i reduint-li la transparència. A vegades resulta complicat agafar els manejadors, però això també ho podríem fer posant l'opacitat a 155, per exemple. Fet això, comencem. Primer de tot, dibuixarem un rectangle com correspon a un post-it normal. El farem d'un color dels habituals, entre els post-its, per exemple, si fa no fa un groc. Aquesta figura ha de ser lleugerament transparent. M'ho assegurarem picant control majúscules F, i té un 68% d'opacitat, que no està malament, i es col·loca en altre volum. Per poder-la manipular és necessari que puguem manejar qualsevol dels quatre cantons independentment dels altres tres. Per això convertirem aquest rectangle en un camí. Això es fa en aquest menú, objecte a camí. I ara, en l'editor de nodes, podem agafar, per exemple, un d'aquests cantons i estirar-lo un poc cap endins. Fet això, duplicarem la figura. Una vegada la figura seleccionada es pica control en D i queda duplicada, i farem a la part de damunt dos manejadors més. Això es fa agafant l'eina de manejar nodes, posant-se sobre la línia del camí. No pot ser un objecte com ara un rectangle, han de passar-lo abans del camí, sobre el punt que vulguem, i picant dues vegades a cadascun dels punts on volem afegir manejadors, en la qual cosa aquests manejadors comencen a actuar com si fos una espècie de frontisses, per dir-ho d'aquesta manera. Ara hem recollit la figura superior i hem deixat al descobert la de baix. Farem el mateix a la de baix, però en aquest cas no la plegarem tant, només perdó, no havia fet els manejadors. Un i dos. No la plegarem tant, només la plegarem poc més o manco fins aquí. Ara estaria bé que aquesta zona plegada que tenim a baix, la podem augmentar una mica per fer-la més clara, no tingués aquest aspecte tan rectilini com té. Això ho farem marcant aquest punt central, el podem desplaçar una mica perquè estigui més al mig, i fet això li donarem ordre que sigui redó. Possiblement amb això ja basta, ja té la forma adequada. Ara farem el mateix amb aquestes dues línies de la part que simula el bossi de paper que està lleugerament doblegat per un cantó. Les marcarem, les agafarem i les estirarem un poc per avall, de manera que quedin amb aspecte de línies corbes, i això vol dir un aspecte un poc més natural que no sé com us havien quedat. Manipulant aquestes anses que es mouen ara, es pot variar la curvatura dels bocins. Ara, sobre aquest mateix paper plegat per un cantó, hi dibuixarem una altra figura, un camí directament, que farà l'efecte de sombra. Realment podríem duplicar una d'aquestes parts i plegar-la fins a aconseguir sombra, però per motiu de senzillesa i per provar una altra cosa ho farem d'una altra manera. Primer de tot, però, marcarem les dues figures i les agruparem. El motiu és que per un accident, tocant-la amb el cursor, no se mos desfacin la superposició de les dues parts del paper. Bueno, ara agafant els llapis, dibuixarem una figura poc més o manco com aquesta. Aquesta figura, una vegada que la seleccionem, li canviarem les característiques de línia i d'emplenament. Control majúscules F, li direm que no volem contorn, perquè sombra de contorn no ha de tenir, i que l'emplenat se farà en color negre, o si no volem negre, gris molt fosc, com correspon a una ombra. Això sí, una ombra és una figura que té les voreres difuminades, i per això mourem aquest desplaçador, aquell lliscador, aquesta paleta d'aquí, fins a deixar-li l'aspecte d'ombra que a nosaltres ens interessi més. L'opacitat la podem baixar una miqueta
perquè sigui més natural, sombra. Tanquem aquesta finestra i ara acabarem de compondre aquesta figura. Aquesta figura hauria de tenir els cantons una miqueta més arrodonits. Pot ser així. I ara, tot com ens queda per fer és col·locar-la exactament en el seu lloc, una miqueta treta respecte del paper, i enviar-la davall aquests dos simulacres de paper. Això ho fem amb aquestes 4 icones d'aquí dalt que desplacen la selecció per amunt o per avall en la pila d'objectes que es veuen. El tirarem per avall un poc i queda com a formant una ombra a baix. Estaria bé que aquesta ombra d'alguna manera se reflecteix un poc en el paper, perquè han triat el paper d'un color un poc d'una transparència que no és zero. Si veu lleugerament aquí es veu un poc més fosc, però si volem remarcar més l'efecte de sombra podem agafar aquest paper que hem pintat al principi i la transparència li fem més grossa. I aquesta ombra marca una mica el color que tindria el paper si estàs doblegat. Ara pintarem 2 tires de cinta adhesiva. Això ho fem agafant un rectangle, el dibuixem, evidentment una cinta, no és corrent que una cinta adhesiva sigui de color gris fosc, per tant la farem blanca, la transformarem en un camí i fet això, en la edició de nodes, aquí dalt augmentarem un poc per veure més clar, aquí dalt hi posarem un node al mig, dos nodes a la dreta i 2 a l'esquerra, o més, si tinguessin ganes de fer més feina. I ara fem com les dents de serra. A la part de baix hem de fer el mateix. Agafem la edició de nodes, piquem enmig si fa no fa, i llavors 2 o 3 dents a un costat i 2 o 3 o 4 a l'altre. Tornem a imitar les dents de serra i, important, la cinta adhesiva sola és bastant transparent, per tant, control majúscules F, i la transparència l'augmentem bastant, depèn del nostre gust, evidentment. Tanquem això i centrem tot el dibuix a la pantalla. Ara durem la cinta adhesiva damunt del paper i el girarem. Per girar un objecte, una vegada seleccionat amb els manejadors de mida, el picam una segona vegada amb el cursor i el manejador de mida canvien a manejadors de direcció. Amb aquest manejador de direcció centram la cinta adhesiva, la duplicant Ctrl D i enduim el bocí duplicat a l'altre costat on també la giram perquè no sembli tan igual a la primera. Si volguéssim, hi podríem afegir un rètol, per exemple aquest post-it, si fa no fa, s'assembla un post-it en què no ho sigui, li donarem un color més blau, la farem un poc més gros, el girarem amb el rètol i la darrera cosa de totes, pujarem el bocín de celo a la primera posició perquè enfosqueixi una miqueta l'escrit com si estàs en el ferratge damunt. Res més en aquesta pràctica.